Primera reflexió que us he fet. No confonguem l'objectiu amb l'instrument. L'objectiu que tenim a Catalunya és fer la consulta definitiva i resoldre aquest tema, per molts anys. I un possible instrument són les eleccions. Estem disposats a estudiar-ho i a utilitzar aquest instrument, si cal. I està a les nostres mans i és legal per definició. Segona reflexió. Hi haurà aquesta ronda de converses amb els partits catalans pro-consulta, pro-dret a decidir, incloent el PSC, perquè va votar a favor de la llei de consultes i crec que en aquest moment és bo que també pugui formar part d'aquesta ronda de conversa. I no cal dir tots els altres que ja en el seu moment es van manifestar clarament a favor del dret a decidir. I tercer, la carta del president Rajoy, que com veieu té 3 objectius. 1. Convidar-lo a un diàleg permanent. 2. Acordar, si encara es pot, que jo ho dubto molt, els termes d'una consulta definitiva i políticament vinculant per Catalunya. I 3. Recordar-li que el que tenim entre mans només es pot resoldre des de l'alta política i des de l'alt sentit d'estat. No es resoldrà a base de fiscalies i de tribunals. I a més, recordar també que, a part de la consulta definitiva, s'ha de tenir resposta, crec que s'ha de tenir resposta a tots aquells punts que li vaig suggerir a finals de juliol, que li vaig deixar sobre la taula i que d'una forma o d'una altra afecten, com us deia, en aquest dia a dia més peremptori dels nostres serveis públics i de la qualitat de les prestacions que tenim a Catalunya i, en definitiva, la recuperació econòmica i la pròpia solidesa de l'estat del benestar.